ciències. Com funciona el món? Ell creu que sap molt amb Mila i el doctor Savi experimentarà amb un to. El peix de l'aire. Escolta, Mila, això que em digueres l'altre dia que l'aire té pes i també volum... Sí, digues. Anem a veure, no és que no m'ho crega, però com que l'aire no puc veure ni el puc tocar, com no res pot tindre pes? No ho entenc molt bé, Mila. Qui t'ha dit això que l'aire és no res? No et recordes del que parlàrem? No me'n recorde, la veritat. Crec que l'aire era un gas. Set ciències, l'aire no és no res. L'aire és un gas i és matèria. Ja ho vàrem parlar. Encara que no puguem veure'ls, els gasos tenen massa i, per tant, pesen. Alguns gasos s'enlairen i d'altres s'enfonsen, segons quina siga la seva densitat. Però tots, de pes, en tenen el seu. Sí, sí, Mila. Si ja et dic que no és que no m'ho crega, però pot ser... Si al teu professor, el doctor Savi, se li ocorreguera cap experiment per a il·lustrar-nos un poquet més en aquesta matèria i de passada a repassar els conceptes una altra volta, quin cap que tinc! Ah, és clar que sí, home! Homenet desmemoriat! Doncs anem a veure què ens diu el doctor Savi. Sí, a veure quina cara ens posa avui. Doctor Savi, hola, coneix vostè cap experiment que demostre que l'aire té pes i volum i que no és no res? Hola, aprenents de científic. Sí, sí, i tant que en conec un d'experiment. I molt bo. Només necessitarem una vareta de fusta de les de marqueteria d'uns 60 centímetres de llargària. Un parell de globus, un parell de pinces d'estendre i un trosset de fil. Ah, i també ens resultarà molt útil un retolador. Comencem! Primer, col·locarem el filet fent un nus més o menys a la meitat de la vareta. Després, ajudant-nos d'unes pinces d'estendre, posarem els globus sense inflar en sengles extrems de la vareta, com podeu veure. I tractarem que tots dos siguin a la mateixa distància del centre de la vareta. Enlairarem la nostra balança per assegurar-nos que ho hem fet bé i que el conjunt queda anivellat. Si no és així, mourem el globus escaient un poquet fins que trobem un punt d'equilibri. Una vegada trobat aquest punt, podem fer unes marquetes amb el retolador per tal de no perdre'l. I a continuació, inflarem un dels globus. Fixeu-vos que quan infleu el globus cal fer força amb els pulmons, ja que la goma del globus estreny perquè el globus no s'òmpliga. Per això, l'aire que entra està sotmès a la força de la goma i es comprimís una miqueta. És a dir, està sota pressió. Ara, torneu a posar el globus inflat en la mateixa posició d'abans i comproveu com la balança es desequilibra. Ho veieu? Entens, Mila, per què passa això? Tingues en compte que el gas que hi ha dins del globus és el mateix que hi ha fora. És a dir, que això té truc, com quasi sempre. Crec que sí ho entès, doctor Savi. És cert que el globus ple d'aire pesa, però a sobre seu actua també l'empenta de l'aire de l'atmosfera cap amunt, ja que es tracta d'un cos submergit en l'aire. El mateix aire que hi ha dins... Aparentment, l'empenta hauria de ser igual al pes de l'aire contingut en el globus perquè és el mateix gas. Però no és així, ja que el globus conté més aire perquè està a pressió i per això la balança s'inclina cap al costat del globus inflat. Sí, sí, l'experiment ha sigut molt gràfic, la veritat. Espere que la pròxima vegada que penses que l'aire és no res et recordes d'un globus inflat. Per cert, com és que hi ha alguns globus que suren i d'altres que cauen? Els globus que venen a les fires, vols dir? Sí, això mateix.
Això és perquè tenen un gas diferent a l'interior, menys pesant que l'aire atmosfèric. Mira que espavilat! I dels globus aerostàtics, els que s'usen per a volar, d'aixòs què em dius, eh? Doncs aquests suren pel mateix motiu. Ara t'he pillat! No, perquè aquests globus porten aire atmosfèric normal a l'interior. I aleshores... Aleshores calfen l'aire de l'interior del globus perquè es faça menys dens i el globus es puga enlairar. Ah, i tant, i tant! Crec que ara ho sé tot. O això espere. Set ciències, les persones, mai deixen d'aprendre coses. Set ciències! Amb Mila i el doctor Savi, experiment.